Som dones per a investigar. Som dones per somiar. Som dones per a créixer. Som dones per lluitar. Som dones per ser respectades. Som dones per a viure. Som dones per estimar. Som dones per triomfar. Som dones per ser lliures. Som dones per somriure. Som dones per parir i també per decidir. Som dones per plorar. Som dones per ser valentes. Som dones per ser combatives. Som dones per resistir. Som dones per gaudir. Som dones per aprendre. Som dones per ensenyar. Som dones per treballar. Som dones per estudiar. Som dones per a tot. Així no ha acabat el vídeo, que n'hi ha empreses falses. Hola, bonicos i boniques! Hola, boniques i bonicos, benvinguts una setmana més al meu canal de YouTube. Hola, boniques y boniques. Hola, boniques y bonicos. ¿Lo ha repetido tantas veces todo el mundo? ¿Lo ha dicho bien? ¡Vamos! Probando. Silenci, que estan robant. Suscribirse, al canal. Perdón. Hola, boniques y bonicos. ¿Sonriure? Dale, tía. Repítemelo en valenciano. Més lento, ¿no? Mira, qué vergonya. Vale, ya está. Si eso no sale. No puc enviar un bes a tot? Som... Quants anys menys que jo? 32 anys menys que jo! Y si vos ha agradat este vídeo, doneu-la like. També podeu deixar... No, espera, y suscribirse al canal, Jo volem més. ¿Cómo digo somiar? No sé cómo lo hacen las actrices. Ja me puc anar? Sí. Ala, corregir, Dori, va. També podeu deixar comentaris a les xarxes socials. I campaneta. I solament em queda demanar-vos... Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçada al vent. I tu sols tu faràs vibrar cinc